Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Avui hem de parlar sobretot d'hoquei, perquè ha començat ja el playoff pel títol. També parlarem de waterpolo i de futbol. Ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan Àngel, bona nit. Bona, bona nit. Benvinguts una setmana més. Hem de començar parlant de hoquei d'aquests play-offs pel títol que ja han començat aquest cap de setmana en categoria femenina. Recordem que no hi ha, després repassarem també alguns resultats, però no hi ha representants eh, terrassencs. Sí que n'hi ha, però, a la categoria masculina amb un atlètic, amb una gara, que han començat amb mal peu. Sí, sí, han començat amb mal peu i era el dia que havien de guanyar, perquè clar, jugues a casa i després has de viatjar a Madrid i a, i a Barcelona i, i s'havia de guanyar. L'atlètic ho va tenir molt a prop, va, va amb els shutouts, com, com veurem, i perquè fa la gara, va resistir la primera part, la segona cura de Campó va ser molt superior, finalment victòria dels, de Xavi Arnau, la qual cosa tocarà fer gesta i, i, fer remuntades a Barcelona i a Madrid, ara ho veurem. Mm -hmm. Es complica. Bueno, sí, sobretot per a la gara, no? perquè és un cop fort. Eh, és evident que eh, bueno, el sistema del play-off, que em sembla jo ja ho he dit, no? ja ho he comentat més d'una vegada, no vull insistir, però eh, també el fet de que és el mateix guanyar per 1 que per 10, vull dir, perquè tot depèn de la victòria, no? això pues, a vegades també condiciona una mica el joc, no? però més enllà de tot això, el que sí que eh, es va veure és eh, bueno, la superioritat dels dos equips que, que han acabat a la Lliga regular per davant tant de l'Atlètic com de la Gara. No? i va posar potser més eh Sí, va ser l'Atlètic. A l'Atlètic jo crec que va ser el que va estar més a prop de la de la victòria, no? D'aquesta primera victòria perquè eh la jugada del penal corner va condicionar possiblement aquesta victòria, no? Perquè quan tu tens set o vuit penals durant una segona part i no fiques cap gol, la veritat és que el contrari se n'aprofita si està més efectiu, no? i és el que va passar. Jo crec que la superioritat damunt del terreny de joc, en quant a joc, va ser molt superior a l'Atlètic, no? sobretot a la segona part, però, eh, torno a repetir, aquí només val marcar, guanyar i sumar una victòria també li va passar mmm, algo similar, tot i el resultat també a la, la, la gara, moltes sí. molts penals corners també, s'ha transformat, sí sí va tenir sis, no em va fer ne cap, uh, va tenir Ocasions, eh, diré sobretot a la, la primera part, va tenir un gran porter que Xavi Trengs, el de Resenc que va fer una molt bona actuació, però després escutem a Ramon Rius, molt crític amb l'actitud del jugador i la quan s'ha de dir s'ha de dir, i, i, i crec que no els jugadors no van sortir amb la intensitat que s'havia de sortir en aquest tipus de partit. no va estar mal, no estan gens malament, tampoc són les declaracions de Roger Pallarols i Carlos García Cuenca, no el tècnic sí, del ja. del Polo. Després escoltarem. contarem. veure imatges d'aquest uh, primer partit d'aquest Atlètic Polo, primer partit d'aquest play-off, recordin que després uh, l'Atlètic s'haurà de jugar tot al camp del Polo i intentar forçar un tercer partit també al camp del Polo i sí, dissabte serà el segon partit, a dos quarts d'una. Si guanya l'Atlètic hi haurà un tercer partit el diumenge. Bé, són imatges de la catedral d'ahir, de Can Sales, amb un Atlètic que va sortir molt bé. Es va avançar amb aquest gol de Marsellers de penal Corner. La qual cosa començava bé, però també va respondre de penal al Polo amb un gol d'Àlex Casasallas. La veritat és que Uh, amb aquest 1-1 es va arribar a descans al uh, segon temps gol al contraatac de Xavi Llonar, el legarenc del Polo que col·locava l'1-2 però uh, Roger Pablo feia el 2-2 abans del final va perdre pròrroga sense gols i tot es decideix en els xotaus Aquí veiem David Alegre marcant el primer pel polo, va començar llançant el conjunt de Carlos García Cuenca. La veritat és que van marcar els dos primers als dos equips, tant David Alegre com Roger Pedrós pel Polo i Sergi Enrique i ja amb el gos per l'Atlètic. Aquí veiem el Sergi Enrique transformant el primer eh, per l'Atlètic. Després van començar a arribar els errors o els encerts dels porters. Van fallar Xavi i Àlex Casasalles pel Polo i Marc Pujal i Marc Sallés per part de l'Atlètic. Aquí veiem L'oportunitat de Xavi Lleonard, feien aquesta acció davant del porter de l'Atlètic, i ara podem també una acció de marcellers, aquí també se li acaba el temps a l'hora de, de, de xutar, en la qual cosa eh, s'arribava amb aquest empat en els xotouts, en la qual cosa qui encertés en la següent tanda doncs acabaria decidint una miqueta el partit. Aquí a continuació seria Matías Rey un gran jugador amb gran potència que té aquest jugador del polo. Molt discutit aquesta acció perquè es deia que es va tocar o va rematar amb la part exterior de l'estic. No es pot apreciar molt bé, va haver-hi protestes per part de l'Atlètic i, evidentment, Iñaki Freixa havia de marcar per forçar encara una nova tanda de, de shot-outs. Aquí Iñaki Freixa no va estar encertats, aquí va estar més encertat el porter del polo, uh, uh, Oriol Fàbregas, i en la qual cosa Eh, victòria. Aquí mm, veiem la pinya del Polo, que en tot mereixement doncs, ha, de, ha de disfrutar d'aquesta, però el que no va agradar als aficionats va ser alguns gestos d'algun jugador del Polo celebrant la victòria. A la part inferior de la pantalla veurem a Xavi Onarcos encara amb algun jugador, de, amb algun aficionat de l'Atlètic, l'han de separar s'han de portar la mà dreta de, de les seves pantalles i s'han de portar el jugador eh, Xavi Llóner. Això és el que criticava una miqueta l'actitud com, com es va celebrar. Però bé, tothom té dret a celebrar el triomf. Potser són les formes que és el que no va, no va agradar. I l'Àngel que està bueno, eh, ja, sí, veure, també, però, tal, però sí, no, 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 la tensió. la municipal. No, no donar-li més importància que la que té. Vull dir, el jugador... Aquí estic en el fons per les imatges, veig una persona amb una altra. Els separen i res més. Sí, bueno, el que passa és que en calent acostumen a passar aquestes coses, no? però jo crec que una vegada ja la gent està freda. Vull dir, són coses que a vegades tenen que quedar dins del camp. El jugador hi ha moments que s'escalfa, també. I és evident que no estem justificant qualsevol acció, de, o sigui, de, de qualsevol jugador, no de Xavi Llonar, de qualsevol altre jugador, que també es dona, no? i en aquest sentit, bueno, passar pàgina i, i puntó, no? Perquè això l'únic que fa és... banda, ficar... amb el personal que encara qui és? Jo diria fi... que és un aficionat Llavors de... Llavors què fa un aficionat també al camp? Jo diria, no, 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 que no podria apuntar, no? no Aquesta eh, no sé si aquest, aquest és una cosa habitual clar, que passa en sí. els camps de hockey que quan ah, ah, acaben doncs els partits hi ha, hi, ha, surten, hi, ha, hi ha invasió de camp. No, no, no i van sortir no, també aficionats del polo a celebrar-ho amb els jugadors. Sí, sí, no, per part de tots aquí. O sigui, és un acostum molt lletja perquè jo crec que que, que, a mi particularment no m'agrada. O sigui, una altra, una altra cosa seria la, la celebració després d'acabar un campionat, però en un partit normal, un tipus, títol. un títol, exactament, que això a vegades és inevitable en qualsevol camp, no? Però vull dir, no és una imatge, vull dir, és una imatge que a mi particularment no m'agrada que la gent eh, entri dins del camp, no? ja n'hi ha temps de, de, de poder abraçar els jugadors d'una altra manera. De totes formes, jo ara ser una mica allò dolent a mi això, en el fons, si no arriba, si no hi ha un conflicte de res, com, a, com és això que no és res, mm -hmm. a mi això també m'agrada una mica, que és... Que, que, sí. que bulli una mica l'ambient, que es visqui... Sí, però no, no és tot just quan acaba un partit, perquè enmig de la confusió sí, sí. és quan a vegades passen aquestes coses. Si la gent no entra dins del camp, pues doncs la cosa queda dins del camp. Però, però després és... la cosa s'embolica. La cosa s'embolica perquè quanta... jo ja vaig viure ahir Eh, coses de gent que no eren dels que havien jugat, però torno a repetir, uh -huh. a vegades això fa que encara el jugador s'escalfimet. Per tant, eh jo penso de que la gent no té que entrar al camp. És un uh -huh. recinte sagrat. Eh és així, vull és dir... la diferència amb d'altres esports que el camp és un recinte més sagrat. Amb uh -huh. aquest esport com alguns pensen que potser, doncs, bueno, el club, eh, són part del club, tot és part del club, no? I el el terreny de joc és el terreny de joc. Sí, perquè les instal·lacions són sí, les instal·lacions. Mai passa res fins que un dia passi, no? Que un, un, un espectador, eh, diguéssim, eh, mai ha passat, o jo no recordo, no, en el món del hockey, en no? el món això, del futbol, amb sí. Això, el hockey sí que pot tenir una bandera i sí, pot ser banderat d'aquests bons actes jugar perquè amb... no hagin passat barbaritats no, home, aquestes, no. com passen uh, al futbol i d'altres uh, no, no uh, La prova la tens que jugar amb una eina que és perillosa amb les mans, sí. Sí. Dir, això mm. tothom ho té molt clar, no?, el que té que fer, no? Però torna a repetir, a vegades, eh, el que passa és que, no diré mala intenció, però la gent fins i tot també està escalfada, entra, li diu alguna cosa a algun jugador, pom, ja, ja la tenim, no? El que passa és que sempre hi ha gent que té més feina en aquest sentit i les coses no van a més. I s'ha de tenir en compte que l'Atlètic Polo precisament no s'ha ni a sopar mai, perquè és que no, porten, no, porten una temporada no. que jo, calenta no, de molta tensió. Ja ha de ser així, que... home. És, és es un esport, calenta. és una competició, sí, sí, sí. I també ha de ser així. a mi ja, ja m'agrada que també sigui així. Hi ha hagut molta escolta. tensió a la fase regular. Eh, i vull dir volem ser mediàtics, no volem que sí, hi hagi seguiment. Escolta'm, això entra part de tot aquest cinc. Sí, però tenen que haver-hi unes normes de civisme. Jo crec que tampoc ha passat gran cosa. No ha passat. Tornem a tècnics, que, que, no que sí que eh? estaven també força emprenyats. Joan, a més a més, bastant contradictòries, no?, les declaracions. No, cadascú no la seva versió del partit i del que va passar al final. Escoltem els tècnics, escoltem a Roger Pallarols i a Carlos García Cuenca. Som dos grans equips, per molt que ens volguessin donar per morts, penso que hem fotut un partidàs, que hem jugat... Penso que, que hem tingut moltes més ocasions, sobretot molts més penals que ells, però vaja, evidentment l'encert també en un partit com aquest és molt important. Ells l'han tingut en els xatauts, nosaltres no l'hem tingut ni els xatauts ni en els penals durant el partit, però vaja, me'n vaig amb la sensació absoluta de que el seu camp podem guanyar-los perfectament els dos partits. És a dir, veure un polo que tant a la pròrroga com a, al final de la segona part està darrere especulant i només defensant, doncs evidentment que és lògic que fessin això perquè venen al camp nostre, eh? però eh, penso que al seu camp tenim equip i sobretot joc per guanyar-los, només faltaria. La verdad que hemos pasado momentos muy malos en la segunda parte, muy malos, Eh, también hemos, pasado, hemos jugado muy muy bien Los últimos 20 minutos de la, de la primera parte Bueno, ha, ha sido un partido de fases, de fases. Ellos también han, han jugado mejor en algunas en unas partes Hay que analizar bien por qué y demás Y bueno, el tema de la prórroga Creo que ahí nos hemos recuperado también otra vez hemos, Nos hemos ordenado, hemos, lo hemos jugado muy inteligentemente Y, y bueno, y luego llegas a los sotaos que, que para mí no es suerte, es trabajo también Y, y en este caso pues... pues pues, bueno, o s'ha ha decantat per nostra part i, 1-0. Penso que perdre així, sí, evidentment, sí que deixa l'equip tocat, però bueno, només veure doncs, les provocacions d'algun jugador d'ells al final del partit i unes coses, doncs, això el que ha fet amb nosaltres és donar-nos encara més ganes de guanyar-los. Uh, i, bueno, entraria a valorar l'acció que ha fet el Xavito Leonard, però per respecte a educació no ho faré. No, no ho faré, no ho faré perquè he estat amb ell a la selecció i suposo que és un nano jove i ha tingut un, un mal moment. No ho tindrem en compte. Se quejan en el que el técnico Roger Pallarol d'algun gesto que ha hecho tu jugador Xavi Llanar. ¿Tú has visto algo? ¿En serio? Bueno, yo no voy a entrar en esas cosas, la verdad. Me parece... Nada, no, yo no entro en eso. Bé, <laughs> les relacions d'uns i altres. Home, per una banda, per les imatges doncs, no veig gran cosa, però sí que entenc doncs, que molesti, com bé deia, un home calent i aquestes coses. Pallarols, doncs, que a més a més coneix perfectament el Xavier Lleonard, doncs després li treu ferro. Ara bé, si dius el que ja explica-ho, també t'ho diré. No, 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 no ja. jo personalment no vaig veure el de Xavi Llanar. Mm, no. no. però si ell ho, públicament ho esmenta, ja ho acabo d'explicar. Sí, home, clar, ell ho, deu, ell ho va veure, ell ho diu, mm. vaja, ja eh, està, nosaltres l'únic no? que fem és recollir les declaracions del tècnic i en aquest sentit eh, bueno, és el que va dir Roger Pallarols i el que va contestar Carlos García Cuenca. Eh, més enllà de, bueno, de, de si va haver-hi alguna provocació, que em... jo particularment, com estava amb la meva feina en la transmissió de la ràdio, eh, no vaig veure perquè era a més és difícil, perquè no, ben, no, amb la quantitat gent, de gent que, que hi havia per allà al mig... ja es veu allò un momentet, sí, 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 poca sí. cosa. És més, eh, quan va acabar, vam tindre la intenció de localitzar Xavi Donar, però ja no, no, no... Vaja, que estarà emocionant, el partit de dissabte a Barcelona. Home, emocionant té que estar, perquè crec que és una eliminatòria molt oberta, molt, molt oberta. Penso que són dos equips que estan en una igualtat de força... Eh, que jo diria que ara, dir que l'Atlètic té un un 50 o, o, o només Home, té un 30%. Ara en aquest 30%. moment està clar que potser el favorit és el Polo. Però bueno, però el factor camp el resultat, jo, jo, no, jo no el destacaria amb aquest tipus d'enfrontaments. eh? Vull dir, amb aquest tipus d'enfrontaments potser a la gara ho notarà més perquè el desplaçament d'aficionats de la gara ja pues, doncs serà, serà molt poc. Però de l'Atlètica de ben segur que, que dissabte hi haurà molta gent de l'Atlètic al Polo. L'altre partit, precisament aquest que comenta l'Àngel, la gara Club de Campo. Una derrota clara, en aquest cas, de la gara de casa davant el Club de Campo. Veiem imatges d'aquest partit. Aquí ha sigut una més difícil el conjunt de Ramon Rius. Sí, aquí un partit que evidentment no va tenir l'atenció que es va viure a Can Sales, però en el que el Club de Campo va ser molt més efectiu que el club de Gara. aquí veiem que un dels penals, dels tants penals que va disposar el conjunt ratllat i que no va materialitzar, o perquè anava fora de la pilota, o per encert deixar vitrines. Aquí hem vist el primer, en canvi és el que té el club de Campot Diego Arana sí que va transformar aquest penal còrner. Aquí veiem una acció de Roger Matalonga en l'1 contra un Xavi Trens que no va saber materialitzar i una de a l'inici del segon temps són ocasions que hem posat per veure una miqueta que sí, a la primera part i a l'inici de la segona, però a partir del 0-2 amb aquest gol de Gonzalo Lasso pel Club de Campo, pràcticament la gara va ser tot un, un gerro d'aigua freda, eh, ho va intentar, aquí veiem una altra acció que posa Xavi Trenx la mà i aquí, aquí l'internacional Moritz Fuste, l'internacional alemany, que col·locava el 0-3 i no deixava que cap opció. La veritat és que eh, fins i tot el club de Campo va poder marcar un gol més en el tram final del partit, es va quedar en aquest 0-3. Tocarà fer un partit com el de la fase regular, que va guanyar 2 a 5 la gara a Madrid. Vull dir, tocarà fer una altra gesta com aquesta. I em comentaves que, a part de fer la gesta, molt haurà d'espavir el conjunt de Ramon Rius, almenys pel que diu Ramon Rius, no? Perquè estava força empipat. Sí, sí, empipat. Estava, estava, empipat dintre del seu to tranquil, que no és una persona que... Sí, una persona que mai expressa almenys a portes és, en fora, sempre és, és, és molt sí, sí. raonat, no? A és contundent de... en les Fem paraules respecte a la manera com van jugar els seus jugadors, sobretot. Escoltem a Ramon Rius i també el tècnic del Club de Campo, el tercer Xavi Arnau. Penso que l'Egara Avui no ha sortit a afrontar un partit de playoff, ha sortit a jugar un partit com si fos el de Lliga regular. No? I està clar que els playoffs són una altra història i, i jugant doncs, una miqueta amb aquesta ambició, amb aquesta actitud, pues, el resultat és el que hi ha. No? Sí que la primera part poder... hem portat més la iniciativa, però tornem a estar el mateix, portes la iniciativa... Tens ocasions i no les aprofites, tens tres penals i no en fas cap, el club de campo t'arriba una vegada, provoca un penal i et fa gol. No? Això són els playoffs. Són partits que tens poques ocasions i les poques que tens les has d'aprofitar. Si no les aprofites, doncs perds el partit. I avui hem perdut, justament. Possiblement això ja no és un tema d'entrenar, sinó que és un tema de, de jugadors. Vull dir, hi ha jugadors que igual saben aguantar més la pressió i altres que menys. Precisament també dèiem que, una de les preocupacions que jo tenia del, del club de campo era precisament l'experiència doncs, de, de jugadors vitals o, o, claus en el club de campo i evidentment que en aquests partits doncs, es veu, no? els jugadors que tenen experiència estan més ficats dins el camp i aprofiten les ocasions que tenen. Nosaltres en aquest sentit doncs, som, som joves, joves de cap i, i això doncs, ens, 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 genera que tinguem sis penals i que no hagin, que no hàgim fet cap gol. I el, els jugadors ells han fet una autocrítica i l'autocrítica tots han anat i han coincidit plenament amb, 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 amb el que diem, no? que, o si posa algun més o es posa més més ambició i més actitud en temes en temes puntuals, o si no no tenim res a fer. Per tant, ells són conscients. La veritat és que a la primera part legara ha sigut més més equip, no? Ha estat jo que molt, molt més s'encens, ens ha posat molts problemes i, i bueno, bé, la segona part, com tu dius, jo crec que hem estat una miqueta millor, més acertats, també hem jugat una miqueta més al contraatac i als espais no? amb un resultat en contra, jo crec que l'Egara també tenia que anar aquesta més amunt, amb els espais darrere hem aconseguit doncs, crear moltes més ocasions i penals, i, bueno, i això al final, si et surt bé, doncs mira, avui eh, ha caigut per la nostra banda, no? i, i bueno, i al 0-3 ens anem molt contents perquè, bueno, perquè hem, hem competit molt bé avui. Paraules de Ramon Rius i també de Xavi Arnau. Pel que fa a la categoria femenina, eh, recordar que en els play no hi ha cap equip terrasenc, però sí que ja s'han començat també. Sí, amb victòria del júnior davant del líder de la fase regular, la Real Societat per 3 a 2, amb victòria de les Sant i en el duel madileny, victòria del Club de Campo per 2 a 3, al camp del Sant Pablo Valdeluz, en la qual cosa, eh, un resultat eh, sorprenent pels dos, no? perquè el Club de Campo Bueno, no es... va anar per a 0 i va acabar remontant sí, i, i no, no, el junior, no és el Club de Campo d'unes altres temporades s'ha no. demostrat que la Real Societat ha sigut sí. el campió de la lliga regular, tot i que continua sent favorit Favorits, el Club sí, de sí, Campo sí, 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 sí. i la Real Societat, però bueno, aquí està el Júnior, que jo crec que ha donat un pas molt important eh, per, eh, bueno, intentar de sorprendre la Real Societat i, i posar-se a la final. Mm. Deixem l'hoquei. Okay. Anem a parlar de Waterpolo perquè també ha començat el playoff pel que fa a la divisió d'honor masculina amb Terrassa que de moment ha guanyat el primer partit d'aquests quarts de final del playoff davant el Mediterrani per 8 a 13. Sí, un gran resultat perquè s'havia de guanyar per sentència eliminatòria aquí a Terrassa, i de, de fet a conjunt de Dani va controlar el partit perfectament. Sí, era un partit per la... plàgic però molt controlat, no? Sí, perquè sempre va tenir un avantatge de dos gols al llarg de tot el partit, i ja al final, baix quan va fer l'última estocada al Mediterrani que, tot i plantar que ara va ser superior al conjunt a Garenc, que com diem, té l'oportunitat de certificar el passi a semifinals aquest proper dimecres, dimecres a tres quarts de nou a l'àrea olímpica, segon partit de quarts de final. En cas de victòria ja seria finalista, En cas de derrota hi hauria un tercer partit el dissabte. I rival segurament serà el Sabadell. El Sabadell va guanyar a Navarra. En alguna cosa pot haver-hi un duel comarcal, Sabadell Bona i Terrassa en semifinals. Aria bé. Jo el que penso és que no li posen fàcil a l'espectador, eh? perquè jugar un partit de Waterpolo, tot i que és un playoff, sí. a la mateixa hora que un partit de Champions, de futbol, és eh, encara matar una mica més aquest esport. Eh? Jo penso que hi ha possibilitats per, com a mínim, canviar de data, fer-ho diferent, però és que realment no ajuden, no ajuden aquest tipus d'horaris. Mm -hmm. Completament d'acord amb això, la veritat. Uh... deixem el món de l'aigua, deixem també el món de l'hoquei, i ara sí, parlem de futbol, la tercera divisió, amb una victòria del Terrassa ajustadeta, però victòria, que és el més important. Dem a repassar els resultats i classificació d'aquesta tercera divisió. Grup 5è, jornada 33, Terrassa 2, Vic 1, Balaguer 1, Olot 2, Palamós 3, Paploma Fumet 0, Castelldefels 0, Europa 3, Manlleu 1, Rapitenca 0, Sant Boià 0, Vilassar de Mar 2, Vilafranca 2, Rubí 0, Figueres 4, Júpiter 1, Cornellà 2, Gramenet 2 i Gavà 1, Montanyesa 0. Líder a la classificació, l'Odota, amb 69. Segon, l'Europa, amb 67. Tercer, el Cornellà, amb 66. Déu-n'hi-do com estan aquests tres primers lluitant. Uh, és una lluita també maca. Queda encara doncs, per decidir aquesta quarta posició, que de moment la té molt bé el Manlleu, amb 57 punts, però allà té lluitant també el Figueres, amb 53, i el Terrassa, amb 51, 6 puntets. Queden 5 partits, si no estic errat, i per tant bueno, hi ha 5 partits, molts, molts punts en joc, i són 5 punts els que hi han de 6 punts els que hi han de, de diferència. La part baixa, Vic, Júpiter i Balaguer. 2 a 1, eh, amb gols de joves. Sí, de Mar Vilajosana i de Juancho, potser, jo diria I que... I amb remuntada inclosa, vaja. Sí, remuntada inclosa, però en un dels partits més fluixos de, de tota la temporada a l'estadi olímpic. No sé si és fruit de que bueno, cada vegada la cosa està més complicada per accedir a aquesta quarta plaça i a vegades el jugador inconscientment, eh, no dic que sigui conscient perquè ells són conscients de que la cosa està molt complicada per accedir a aquesta quarta plaça. 5 partits, 6 punts, 5 partits. Bueno, poden passar moltes coses. Sí, però clar... Eh? Ja, ja, no ho no, portem dient tota la temporada, ja ho sé. Sí, ja Aquí veiem el, el, el gol de... Doncs que el, el Vic va disparar el entre els tres pals i, i el Terrassa no. Aquí hem vist el gol d'Hector i una ocasió de falta d'Albert Soler. I, I poca cosa més, perquè va haver-hi un xut de cares Montoro molt desviat. I al segon temps, no sé què comprendre ni el primer minut, aquí veiem la centrada de Pugui i la rematada de Marc Vila i Usana de Cap, col·locant l'1 1, en la qual cosa començava bé el segon temps Uh, pel Terrassa i aquí veurem la millor jugada, la desmarcada en diagonal sí, sí, sí. de Juancho, la passada de Pugui i se'n va molt bé. La definició de... sí, sí, perfecta. perfecta. perfecta de, Juancho de que de aprofita aquests minuts que està donant al sí, sí. segon test. Però tot seguit, uh, aquesta mà d'Alberto García, que havia sortit en el lloc de Barrientos de lesionat en el primer temps, suposava la segona targeta groga, es quedava amb 10 al Terrassa i mira quina falta en el minut 85, que va estar a punt de significar l'empat. Llença uh, Soler, aquí entre Miguel Ángel i sí. el pal ho eviten i, i... Sí, sí i després el refús Ferran no, no, no el va saber materialitzar amb el gol, que hauria estat un empat i tot bueno, bueno. Ha un... Bueno, sí, la veritat és que hauria estat un gerro d'aigua freda totalment. Sí, la veritat és que, en aquests últims partits no està molt encertat l'equip eh, eh, per al seu joc, eh, salvant el partit de la Montanyesa i, i, bueno, i recordem que el proper rival serà diumenge a les 12 a la Bòbila, al Camp del Gavà i que després, entre mig de setmana, dimecres, festiu, dia 1 de maig, al Terrassa, ja podem avançar l'hora, serà a les 5 de la tarda, és festiu, per tant es manté l'horari, a més a més jornada de Champions també, on juga Barça, el partit de tornada, i, bueno, i en aquest cas sí que realment ha encertat, perquè si l'haguessin posat més tard hauria sigut complicat. He vam escoltar el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, fent la valoració del partit. No, home, jo penso que sobretot el dia de Balaguer i avui no no han jugat gens bé. Però bueno, el futbol és a vegades equips que que juguen molt, que, que és complicat tenir un ritme de joc alt i, i costa molt i costa entrar al partit i, i, i també el rival li dones un gol d'avantatge a aquest partit si no és fàcil, però bueno, ja et dic hem guanyat, que són 3 punts que portem ja bastants bueno, punts, a veure si podem continuar la lluita. Jo demano això per no? mi el futbol és una és l'il·lusió de tota la setmana no?, d'arribar a un partit i, i bueno, gaudir del teu equip, del treball, de, de, de lluita, de tot, i semblava que el partit no és amb nosaltres, no? sortim al camp a, a no, fer, bueno, no fer res o no, o no sé a, fer, a, què, a, què, fer, no? I, i això a mi no, no m'agrada gens, però bueno, segona part encara he ha hagut més intensitat, per menys hem tingut alguna una ocasió, hem, bueno, sortit més decidits, sense jugar molt bé tampoc, però bueno, ja ha sigut una altra actitud i això és el que es demana, no? actitud. He sigut tota la setmana, aquesta setmana ha sigut una setmana bueno, més fluixeta d'entrenos, no sé si parlem el diumenge, que va ser un partit molt intens a Montañesa, i va preparar molt de forma directa i molt intens, no sé si per això, però s'ha trobit avui, l'equip va sortir sense, sense motivació, jo crec que encara hi ha opcions, si, ho, si ho creiem tot encara lluitarem, si no ho creiem, doncs perdrem el diumenge a Gavà i ja deu temporada, avui hem estat a punt de regalar la temporada, i bueno, penso que després d'on de, venim i com ha sigut l'any, val la pena doncs, apretar, apretar, tots una miqueta més i intentar doncs, fins al final doncs, posar pressió i, i sumar punts. I, si pots quedar cinquens, no sis cents, i si pots quedar, no si quedar quarts, lògicament, no, no cinquens. Home, jo estic molt d'acord amb el que diu Miqui Garrillo, eh? perquè fa el temps que ho dic també, si el Terrassa arriba a fer playoff, arriba a fer playoff amb la temporada que ha fet, Realment no, és per tirar-se dels cabells. Veure, eh? Jo crec que en els darrers partits ja ha estat ho, la clau, perquè el partit de Palamós i el partit de, ja, Santa de Santa Coloma jo crec que han estat claus amb aquesta trajectòria. Però diguin el que diguin i m'és igual que ho digui. Un equip que va sí, estar no, moltes li... jornades a baix, sí, però... que l'entrenador va sí, estar però, més a David, fora que dintre. Ara, ara et visita el líder, no arribes de la mateixa manera. La motivació no és la mateixa, perquè realment veus que el Manlleu no ha punxat, perquè quan uh -huh. s'esperava que el Manlleu punxés a més s'ha ficat per aquí al mig el Figueres, que està fort amb aquests últims partits, que té que visitar l'estadi, evidentment... Sí, ah, però és que terrasa. aquí tens un d'allò. Només, sí, que punxi, no? mira, només que punxi el Manlleu et tornes a engrescar. Saps sí, que sí. ha de passar el Figueres. Ostres, tu. Sí, però ara tens que rebre l'olor... Bueno, que anar... però si vols eh... estar dalt, has de guanyar amb els de dalt. Sí, sí, a Cunellà, poble, poble. Poble, poble, que ja, jo crec que ja està, definitivament despenjat, no? i després rebrà el Figueres, que és l'altre que està lluitant. O sigui, ara li ve, li, quan passi el partit de Gavà li vénen quatre partits eh, supercomplicats. Però, bueno, a vegades eh, millor que siguin complicats perquè la gent estigui sí, més motivada, sí. com, com reclama d'alguna manera el tècnic, no? Està clar. Uh, deixem a la tercera divisió. Anem a parlar de la primera catalana, repassem, però no tenim imatges, però sí si els resultats i la classificació d'aquesta primera catalana, grup primer, jornada 28, Gramenet B3, Sant Cugat 0, Avià 0, Mollet 1, Sant Cristóbal 0, Guíxols 0, Granollers 2, Ripollet 0, Paralada 4, Lloret 0, Moncada 1, La Junquera 0, Sant Quirza 2, 9, 2, Horta 1, Cerdanyola 1 i Vila Sala 0, Farners 1. La classificació líder el Cerdanyola amb 60, segon el Masnou amb 47, tercer el Farners amb 46, els mateixos que el quart, que és l'Horta. Sant Cristóbal és 13 er amb 33 punts, eh, uh, 14è el er Sant Cugat, eh, uh, 15è er Sant Quirze amb 30, Granollers 16è er amb 29, penúltim la Gramenet B amb 29 i el Coel el Ripollet amb 24. Bé, un empat amb el uh, Guíxols, mm problema és el gol. Si no fas gols no guanyes partits. I com a mínim eh, defensant la porteria s'està defensant. Bé, bueno, eh, puntet a puntet, però esperem que no sigui suficient. No un rival suficient. fàcil, el Guixos, un equip que està... No, però no, de no de jugava dalt. res, és no. un equip que no jugava res, tampoc. O sigui, que penso que, bé, bueno, eh, l'important és sumar amb aquesta recta final, però Estàs, estàs jugant amb foc. O sigui que, sí, és que no... la posició és tretzena, sí, però en quant a punts eh, no, no, enganya una mica, enganya molt. Eh? Està, està molt apretada mm. i a més a més el Granollers té un partit més, però bueno, eh, el diumenge es té que anar a, a, a Mollet sí. a guanyar, però esclar, falta gol, falta gol, I això és el que falta. Mm -hmm. Doncs senyors, eh, se'ns acaba el temps, no sé si voleu afegir alguna cosa més abans d'acabar. No, jo si que sí que faria és fer un... Podem un... no, parlant de l'Onso, de Marc Márquez, no, del Barça... No, ja jugarem una altra lliga. <laughs> uh, el que sí que voldria fer, aprofitant això, és uh... Fer un sorteig. Eh, uh -huh. La setmana passada formulàvem una... No hi ha hagut encertants. No hi ha hagut encertants. Mm. Això de uh... aquí ha guanyat la Lliga regular, uh -huh. si no són equips de Terrassa... Uh -huh. no, eh... no es coneixen. <laughs> uh, el que sí que podem és, no sé, si us ha acut alguna cosa per guanyar aquest massatge al centre reactiu de la Port gran Jo m'atreviria a dir, per què no, per què no ens envien un resultat, uh, o si més no, si pensen, podem formular una pregunta. Més que una pregunta per una... Un sorteig sí que podem fer és que ens donin la seva opinió. Si creuen que al Terrassa el Futbol Club estarà o no al play-off. Queden cinc jornades i queden eh, els separen sis punts. Home, jo, jo m'apunto, eh? Que, que el jugui al play-off, eh? Sí, claro, no, jo doncs. m'apunto. Entra al Facebook de Canal Terrassa, formularem la pregunta. Si més no, el que volem és que ens donin la seva opinió, ens escriuen la seva opinió, i amb totes les respostes, amb tota la gent que hagi opinat i que segueixi el programa, sortejarem la propera setmana en directe un... Uh, massatge al centre reactivat tal vapor gran. Us sembla bé? I tant. I si no, és el que hi ha. Àngel, Joan, no, gràcies. No, no podem participar. No, no podem participar, no, no. No, no. Ni miraré bé amb els noms, eh? No, no. Perquè amb els comentaris sabré si, si sou un dels dos, eh? Bueno, el meu, ja li diré al meu cursí. Vale, sí, n'hi bueno. sí, no ha un anònim. Nosaltres tornem d'aquí set dies. Que vagi bé. Bona Bona nit.